Bueno, no m'aixeco perquè si no es desperta. A mi m'ha interessat tot moltíssim, vull dir, moltes gràcies per tot, però, sí. I nosaltres és el primer cop que assistim a un congrés o una trobada de la neurofibromatosi. Dios. I llavors m'ha interessat molt això que heu explicat l'Alba i la Cristina, o sigui, els dos projectes m'ha interessat moltíssim, el de la granja escola i el de tot el treball aquest de l'Alba. Volia saber dues coses. Una, a partir de quina edat és i després com es fa, perquè jo no sé si això és a partir de Sant Joan de Déu o que et deriven o és una cosa privada o no sé, no en tinc ni idea i no ho he acabat d'entendre, no sé si ho heu explicat o no, però això. Gràcies. Contesto jo mateix. Són dos projectes d'investigació que, com bé hem dit, estan financiats per l'associació i també per alguns fons privats, però és el que hi ha. Ara volíem demostrar que això és útil i una vegada ho hem pogut demostrar, continuar replicant. La forma d'entrar depèn. Per exemple, el projecte de l'Alba és una cosa totalment aleatòria. Hem agafat tota la nostra base de dades i de forma aleatòria es van escollir uns nens en funció de les edats i les característiques clíniques. El projecte de la granja de la Cristina va ser un poc així com vam poder organitzar, però la idea és que ara a Setmana Santa tornarem a organitzar una jornada, uns campaments amb ells. Llavors, la veritat és que per organització i per facilitat sempre és molt millor fer-ho tot a través de l'associació. Si algú realment té interès en participar, a través d'ells ens arriba sempre a nosaltres. Però insisteixo, tot ha sigut projectes d'investigació. A veure, sí, l'altre dia vam estar parlant dels resultats, vam estar reunits per parlar dels resultats. Ho hem fet a partir de... Parlo en català? Sí, tot el món lo entiende, el català? Sí? A partir dels 5 anys ho hem fet aquest any. Sí? I pensaven que hauria... Va haver-hi un moment que vam dir, ostres, millor començar al 7 o al 5. Al final hem vist que un dels aspectes que de més millora ha sigut amb els més petits, quan pensaven que eren els més grans, perquè la percepció era els de 15 a 18 era molt espectacular, però després els estudis científics diuen que és els petits, de 5 a 8. Llavors, això en principi ho hem fet a partir dels 5 anys. I el que és la meva intervenció sí que quan són de 0 fins als 6 anys es fa més l'estimulació precoç. I a partir dels 6 anys ja sí que comencem a fer una intervenció més com la meva, la que us he explicat. Hola, jo tinc una pregunta per l'Edu i per l'Ignacia sobre investigació. Ens ha arribat molta informació d'Estats Units sobre la teràpia gènica. Volíem saber una mica, ja sé que poder no serveix per totes les malalties i ja sé que no us podeu esplaiar gaire, però una mica què creieu sobre la teràpia gènica i la NF. I també m'agradaria saber, aviam sí que, per lo que has comentat tu, Edu, segur que sí, si esteu en contacte amb les clíniques que s'està investigant a altres països, que ja sé que has dit que sí, però sobretot als Estats Units, sobre la teràpia gènica, si esteu en contacte, si esteu a la UAI, si sabeu de què va, una mica això. Doncs començo jo. La teràpia gènica és una cosa que ja porta molt de temps. El grup de l'Edu i la Conchi i nosaltres ja hem publicat la possibilitat de fer coses de teràpia gènica en cultius, en cèl·lules. El problema és passar a éssers humans. La veritat és que és una línia amb molt de futur, pensem nosaltres. Inclús hi ha un projecte que ara estem intentant trobar finançament per dur a terme, és de continuar en els estudis a nivell bàsic per introduir. Abans la teràpia gènica el que buscava, i si m'equivoco em dius que no, però el que buscàvem era
si el gen està malament, jo el que tinc que fer és fer que arribi un gen completament normal i que substitueixi. I per això teníem que utilitzar, per exemple, virus perquè poguessin entrar. Aquestes metodologies, per la gran majoria de les malalties, com pot ser la neurofibromatosi, que totes les cèl·lules del cos tenen aquest canvi, no estava sent eficaç. Ara n'hi ha una aproximació, n'hi ha moltes, però una d'elles és, d'alguna manera, i us ho dic així, és enganyar-li a la cèl·lula perquè no vegi l'alteració que hi ha en un gen. I això ho podem fer amb una cosa que es diu nucleòtids antisentits o morfolinos, i això abans es tenia que fer una teràpia específica per cada mutació i era molt costós, per la qual era impossible d'apropar-lo als pacients. Ara estem veient que es pot intentar enganyar la cèl·lula no mutació per mutació, sinó per on estan. I això sembla que està obrint un nou camí. I està. Hi ha altres aproximacions, ara tenim unes eines que teòricament ens ajuden a manipular els gens. Des del meu punt de vista, per gent adulta serà difícil. Però això és el camí, vull dir, ho estem fent ja a nivell de laboratori i contacta, clar, el món de la neurofibromatosi més o menys ens coneixem tots i per la qual estem molt en contacte. L'Edu, per exemple, l'any passat va estar en el comitè científic del Congrés Americà de Neurofibromatosi, aquest any, si no m'equivoco, es fa la Conchi. Vull dir, estem molt en comunicació. Una altra cosa és les ofertes aquestes que podeu trobar en el Dr. Google de gent que diu jo te curaré la neurofibromatosi con teràpia gènica. Amb aquesta jo no estic a favor, perquè jo crec que hi ha molt de camí i hi ha molt futur. Les eines que, per exemple, s'han desenvolupat en col·laboració entre tots, liderats per l'Edu i per la Conchi, de tenir aquestes cèl·lules pluripotencials per entendre els canvis, jo crec que ens ajudaran també a poder saber com transformar allò que està. Aquesta és la idea. No sé si vols afegir. Bueno, dues cosetes molt ràpides. Una també és que hi ha també cada vegada més eines combinades en poder corregir, per exemple, una mutació en un gen amb unes cèl·lules determinades, pot ser les cèl·lules d'un pacient, modificar, corregir aquella alteració i retornar les cèl·lules aquelles en el pacient. És com una mica un mix entre teràpia gènica i teràpia més aviat cel·lular, que per algunes coses són degeneratives, per exemple, en determinats trets que són així, també poden funcionar. Però una mica encara no estem allà. No penseu que estem ja sobre utilitzant aquestes eines a nivell clínic per malalties hereditàries, a no ser que l'està comentat una mica més a l'Ignacio, oligoneuclids antisentit o algun tipus de teràpia. El que sí que volia dir és que en l'últim congrés americà que es va fer ara al setembre, al voltant del 20 de setembre, l'última sessió de totes d'aquest congrés va ser justament sobre teràpia gènica en les neurofibromatosis. Si voleu, una de les coses per l'exposició que puc fer és una mica de resum del que es va dir allà, que és l'últim que vam presentar, i us puc fer arribar, i llavors, si voleu, de la web o distribuir o el que sigui, doncs... És que penseu, perdona que acabo, en altres malalties minoritàries la teràpia gènica ja s'està utilitzant. I és perquè funcionen d'una forma diferent que en la neurofibromatosi. Penseu en malalties en les quals, des del dia en què neix, l'individu té que tenir els dos al·lels, les dues còpies del gen mutades. En aquestes malalties, que és diferent de la neurofibromatosi en la que només naixem amb una alterada, en el que neix amb dos, si tu corregeixes una, ja estàs molt millor que abans. Llavors, en aquestes malalties sí que ja s'està utilitzant la teràpia gènica perquè corregeixes una alteració i ja tens més funció que abans. En la neurofibromatosi no aconseguim això encara, perquè funcionen diferents. Llavors, sentireu molt de parlar de teràpia gènica,
però en les malalties autosòmiques dominants encara ens queda una miqueta de camp. No sé si ve al cas, però com hem parlat que aquest any va la marató per les malalties minoritàries, si sabríem si heu presentat algun projecte o més d'un o alguna cosa, per si la gent pregunta, però almenys poder-los dir alguna cosa. Aquesta és la meva pregunta. Ara, els projectes els presentarem, si ens donem temps, l'any que ve. Ara, el que estem fent tots és buscar i poder-nos posar d'acord tots per poder presentar. I sí, ja tenim reunions de treball per poder presentar projectes. És que, a més, si és com els altres maratons, que segur que serà així, han de ser projectes entre diferents hospitals, no pots presentar un projecte d'un hospital, ha de tenir una utilització directa cap als pacients, per la qual ja estem en contacte tots per preparar sol·licituds. Però penseu que diuen que entre 6.000 i 8.000 malalties minoritàries, per la qual hi ha molta competència. L'important és tenir idees i buscar. Només vull afegir que pensa que ho intentem aprofitar tot, Anem a totes les que podem. A Marató de l'any passat també ens donava peu a poder presentar un projecte per aquests tumors que us he explicat, que són els menys freqüents, que són els malignes, però donava peu l'any passat al càncer, a poder fer alguna cosa d'aquestes. Doncs ens vam juntar i, de fet, estem quasi tots els centres implicats, perquè som poquets i ens hem d'ajuntar també, i també vam demanar un projecte que suposo que diran alguna cosa en aquestes setmanes que venen. Hem d'aprofitar, donarem molt. Sempre hem de dir que millor que ens ho donin a nosaltres, que està molt bé col·laborar amb la Marató, però que si volen que ens arribi directe, doncs donar-li el link de Migrana d'Arena i el nostre número de compte. Si de veritat volen col·laborar amb nosaltres, que està molt bé amb la Marató i amb tothom, però si volen col·laborar amb nosaltres, que vinguin directament a nosaltres o a qualsevol altra associació, però de la INF. Hola. No sé, no teniu més preguntes, més dubtes? O els ponents volen plantejar algun tema? Que també és una de les coses que fem habitualment. A mi ja sabeu que a mi m'agrada molt parlar. Jo simplement, perquè ho vaig fer personalment, però ho faig públicament d'anar aquí, i és felicitar tant la iniciativa de Sant Joan de Déu, però sobretot el de la granja. Jo només vaig poder viure un matí d'aquells dies de Setmana Santa amb els nens i en les famílies hi vaig quedar realment sorprès. I era un concepte, el d'educació emocional, que jo no el tenia ben incorporat. I, ostres, aquella experiència em va servir per entendre millor els nens, entendre molt millor la malaltia, però també per una vivència personal. Llavors, públicament pots felicitar el projecte perquè crec que és molt útil. I si li poguéssim donar continuïtat en format Setmana Santa, estiu, el que sigui, jo crec que és una eina de poder modificar aquesta qualitat de vida dels nens i les famílies. Gràcies. Jo penso que intentar treballar de veritat és una que s'ha pogut fer en aquest cas, primer perquè nosaltres, si no ho volem fer o no ho faríem, però també per l'equip de Sant Joan de Déu, que són molt innovadors i s'atreveixen a fer coses que potser semblen com estranyes, rares o que no es coneixen. I també tinc que dir que aquí un aplaudiment vull fer a tots aquests pares i mares que el primer dia que vau arribar a la granja, us en recordeu, amb aquest desconeixement de què anaven a fer, però sí que vam trobar molts pares i moltes mares a nivell emocional en estado superviviente. Sí, amb moltes coses allà, en una motxilla que tiro perquè he de tirar, i el poder parar i
i poder plorar moltes vegades. Hem de donar-nos permís a no amagar. Som humans, tots els que estem aquí. Als hospitals hi ha nens o adults o dones i homes i dones, però que són humans. Llavors ens oblidem d'aquesta part humana i està bé que ens adonem que no som res més que això, humans, ajudant a humans, i que entre tots podem canviar les coses, però no ens oblidem de ser humans perquè crec que això ja està passant. Ja. Hola, bon dia a tots. Estem cansats. Jo no volia parlar, em feia cosa parlar perquè em noto molt atabalada també ja a aquesta hora, però intentaré transmetre el clàssic puc. Agraïdíssima de poder participar en l'estudi de Sant Joan de Déu. Per mi ha sigut un abans i un després i estic super agraïda. Soc mare d'una nena amb neurofibromatosi de 14 anys, la Martina, però també soc psicòloga i m'he especialitzat en trauma. I fa 10 anys que estic formant-me en estudis americans, en tot aquest tema. Aleshores, a partir del que ha dit el doctor Blanco, de lo significatiu que va ser de la granja escola, jo volia transmetre també com, des de la mirada del trauma, no puc deixar ni de veure la meva filla, perquè així l'he vist i no sabia com fer-ho sola, ni deixar de veure els nens amb els que he participat a través del grup de pares, com que cada un dels símptomes que plantegen jo el puc llegir en termes de resposta davant de trauma. I clar, em sap greu callar-m'ho. Jo he enviat algun missatge, però crec que les disciplines a vegades ens quedem una mica encallades i el fet de compartir entre disciplines ens enriqueix moltíssim. Llavors, la idea que volia dir és, jo el meu desig més gran és que ens posem, els que encara no podrem gaudir de la investigació perquè serà més a llarg plaç, que podem tenir l'oportunitat i que l'associació posi tot el seu esforç en què podem fer tots aquestes colònies. Per què? Perquè donen seguretat. I si hi ha seguretat, el nen està menys exposat al món. I en el cas de la neurofibromatosi, jo m'adono que això és cabdal. La seguretat en el nen de la neurofibromatosi és cabdal. No pot funcionar el còrtex prefrontal perquè està activat el cervell reptilià i el límbic, que estan a tope en la defensa. Per tant, és impossible que el prefrontal funcioni bé. Llavors, quan estudien es veuen les llums apagades dels cervells de supervivència, molt enceses en el cervell de supervivència i apagades en el còrtex prefrontal. Per què? Perquè el primer és sobreviure. Llavors, jo podria fer una xerrada de 3 hores sobre això perquè a més m'apassiona i ha sigut per mi una revelació en la psicologia, però no és el cas. El que voldria transmetre és ojalà que puguem fer aquestes colònies tots i el treball que proposa l'Alba, tot això que és l'última, és el que em porta a la pregunta que vull fer també, a part d'una aportació, és l'epigenètica. Quin joc juga en la investigació actualment? Perquè entenc que el que està fent l'Alba i el que està fent la granja és una cosa epigenètica, si no ho entenc malament. I llavors preguntar quina consideració teniu respecte a l'epigenètica en la investigació que esteu plantejant. No sé si he pogut resumir bé, però sobretot agraïment i que tinc ganes de també entrar i col·laborar com pugui també en l'associació. ¿Sí? ¿Se oye? Parece que es sumamente interesante esto en la era de la genética, y perdón a mis compañeros, no es un agravio directo, pero que es sumamente importante, es sumamente crucial, pero el tema de la epigenética cada vez creo que toma mayor relevancia en cómo estas alteraciones que vienen con el niño ya desde que se está formando, generan una modificación en relación al medio ambiente en el cual este individuo que tiene la mutación termina expresando un total. Que a pesar de que estos pacientes tienen exactamente, o muchos de ellos tienen mutaciones similares, ¿por qué no generan un fenotipo? ¿Por qué no expresan un mismo grado de enfermedad o un mismo grado de afectación
en todas las áreas que valoramos a nivel neurológico, a nivel neuropsiquiátrico, incluso a nivel tumoral. Con lo cual, este tipo de proyectos como La Granja, como el proyecto de rehabilitación neurocognitiva, el proyecto que ya anteriormente comenzamos con mindfulness, el neuroyoga, va abriendo y intenta trabajar estos modificadores de expresión génica para que el resultado al final sea favorable, porque la mutación la tienen todos nuestros pacientes, pero cómo nosotros podemos modificar el medio ambiente. Ahora Alba está haciendo una formación en coaching que consideramos que puede ser una herramienta también fundamental en aquellos pacientes, sobre todo adolescentes, para, como tú decías, la seguridad, para solidificar esa seguridad en nuestros pacientes, que muchas veces es un punto, la autoestima es un punto bastante flojo. Es decir, que hay una serie de herramientas que estamos intentando poner en juego, que estamos intentando organizar para justamente trabajar ese medio ambiente, trabajar esa epigenética y que los resultados sean al final mucho mejor, ¿no? Alguna pregunta més? Bueno, val. Bé, va pel doctor Ignacio Blanco, que quan ha parlat ha comentat que s'havien fet uns triciclos i això que van entrar dintre un estudi les persones adultes, d'altres hospitals de referència, suposo que va per persones de referència, no? Que van les persones que no es fan, vull dir, que no arriba a tota la població en general. I una altra pregunta que va per les psicòlogues és què passa amb els nens quan fan 18 anys? Perquè jo tinc una filla afectat de TEA, o CEA avui dia, i clar, ara passarà del CISMIC al CESMA. I llavors em van dir, és que els del CESMA no estan preparats per persones amb TEA. Llavors què passa amb aquests nens? Bueno, per comentar i després, ja que acabin, pensa que els estudis que estem fent són estudis de recerca en aquests moments. Estem intentant avaluar realment quins aspectes cognitius persisteixen en l'edat adulta per després intentar implementar accions per millorar-los. Com estem en recerca, no podem garantir que es facin en tots els hospitals. La idea és anem a adquirir coneixement, l'intentarem difondre i si realment és una eina que pot ser útil, suposo que llavors sí que s'implementarà en tots els centres. Però ara estem investigant. Les companyes probablement us explicaran millor com aquest encaix de les noves, però dir-vos que cada vegada més els que atenem pacients adults som molt més conscients de tenir un traspàs de la informació des de l'edat pediàtrica fins a l'edat adulta. I si un pacient en l'edat pediàtrica ha estat seguit i ha estat tractat en ocasions d'un TDAH, aquesta informació ens arriba als adults i intentem continuar amb el maneig. Vull dir, no penseu que amb aquestes coses sí que anem canviant i anem millorant. No és que el nen, quan arriba als 18, que està molt ben seguit en un àmbit pediàtric, li exposem aquí al finestral i que se'n va. Intentem traspassar. Estem aprenent també els metges poquet a poquet i això ho fem. Jo crec que l'Ignacio ho ha explicat molt bé i, clar, dir-vos que a nivell privat, com sempre, sí que existeixen aquests recursos. I clar, sempre es pot intentar buscar un recurs a nivell privat. A nivell públic és molt més difícil. Deixeu-me afegir que crec que les associacions d'alguna manera estan per acollir a tothom, no només Agnefi no és una associació fins als 18 anys, és per tots. Nosaltres aquest any amb Agnefi fem l'Hemofamily que vam fer, no sé si els que esteu aquí ho sabeu, que és un dissabte, no sé si hem quedat un dissabte al mes, una cosa així, que amb preu molt preu de cost podeu venir amb la família per treballar a nivell familiar, perquè parlem de donar eines a la teva filla o als vostres fills per anar per la vida.
però parlem també de donar eines als pares per anar nosaltres mateixos per la vida, perquè no sé vosaltres, a mi això no m'ho van fer, no m'ho van ensenyar de petita, ho he hagut d'aprendre sola, com he pogut, i normalment doncs, a posar hòsties, no? Com parlem malament, perdoneu, però és que ha sigut una mica així, no? Llavors, ara tenim la sort, no?, de poder estar en contactes, de que des d'Agnèfia es fa moltes feines, de que si no ho fa l'hospital no passa res, ho fem nosaltres per seguir, amb els que aquest any, per exemple, han fet aquest estudi, no volem tallar-ho. No volem tallar-ho perquè els nens, els vostres fills, els que han vingut ara també són els meus nens. M'entens? Llavors, si ha funcionat i hi ha hagut canvis reals i eficients, ostres, doncs que això no es desdibuixi, no? No vull donar una eina i que això vagi desapareixent. Més que res perquè la vida i el dia a dia dels nanos i l'acceleració fa que això pugui anar-se desdibuixant. Llavors, aprofiteu l'associació i a nosaltres ens teniu i ens tindreu per el que vulgueu. I tothom, tots els pares ho sabeu, teniu el meu mail, em podeu escriure, em podeu preguntar, i tot això ho fem gratis, vull dir que ho fem perquè volem que els vostres fills, els nostres nens del nostre país tirin endavant, no? Tinguin una malaltia o no. Recordeu que el que nosaltres fem no ho fem només amb nens afectats amb NFU, ho fem amb nens, 18.000 nens cada any de totes les escoles públiques i privades que venen. Vull dir que és una cosa que fem i necessitem tots, no només quan tu tens una dificultat amb la salut, que llavors necessites més, no? Però tots ho necessitem. I compteu amb nosaltres, vull dir. Bueno, ahora sí. Solo aclaro que a nivel de servicios públicos de salud sí que hay una cobertura y que el CEDIAP es el que atiende, por ejemplo, este tipo de casos de trastorno del espectro autista de 0 a 6 años y a partir de allí lo asume el CESMIG, ¿no? Que es un centro infanto-juvenil, ¿no? Pero tal vez, poniendo énfasis un poquito a lo que reflejaba en mi charla, muchas veces la particularidad que tiene la presentación clínica de este autismo en nuestros pacientes muchas veces lleva a que sean subdiagnosticados incluso en expertos que llevan muchos años haciendo autismo en estos dos centros, justamente porque al ser una enfermedad rara también tiene esta particularidad que es propia de la enfermedad, incluso en pacientes con trastorno del espectro autista, hay un muy bajo porcentaje que se presenta clásicamente. Y ahí es donde tenemos el problema de diagnósticos tardíos, tratamientos tardíos y todo lo que hemos estado revisando de qué repercusión tiene este tipo de retraso en el diagnóstico y en el seguimiento adecuado de estos pacientes. Entonces, por la parte privada, sí que, y dentro de la parte pública, estamos luchando también para tener nuestra clínica especializada en este tipo de enfermedades. Y bueno, estamos con Héctor en la dura lucha para ver cuánto podemos obtener para realmente dar un servicio de calidad y específicamente en relación a los problemas que tienen nuestros pacientes, ¿sí? Que ya pasa a ser un problema de salud pública, porque sí, es una enfermedad rara, pero de las más raras, de las raras tal vez una de las más frecuentes. O sea, que nazcan 4 niños a la semana afectos de NF1 en España no es un número bajo. Entonces, evidentemente que es un problema que preocupa a todos, a nosotros como profesionales en contacto con vosotros nos sensibiliza mucho más y justamente esta situación nos lleva a seguir luchando y a intentar generar este espacio de clínicas especializadas para realmente dar un servicio de atención de calidad y de expertise, de experiencia en la enfermedad, que seguro que nos va a llevar a que el futuro, los adultos que le lleguen a Ignacio sean diferentes a lo que ellos están viendo ahora, y ese es nuestro desafío. ¿Alguna pregunta más? El proyecto este que acabas de comentar,
cómo se consiguen los fondos para poder, o de cuánto dinero estamos hablando, qué hay que hacer para conseguirlo, porque realmente yo que, bueno, ya os han contado que estoy haciendo este proyecto, la primera vez que me reuní con Alba, que fue a través de Cristina, y yo entendí que yo estaba allí para esto. O sea, mi ayuda, cuando yo pregunté qué necesitáis, a mí me transmitisteis que la necesidad era esta. Entonces, yo ahora pregunto qué hay que hacer, porque sí está muy bien, visitaremos empresas, hemos preparado el dossier, pero ¿de cuánto dinero estamos hablando? Realmente, mi pregunta es, ¿Sant Joan de Déu va a destinar este dinero a vosotros, a vuestro proyecto? ¿O ingresaremos este dinero e ir a parar a otras partes del hospital? ¿Qué hay que hacer? Gracias. La situación es un poco compleja. O sea, por ejemplo, el presupuesto lo teníamos que hacer para atender. Vale, gràcies. Si els diners sabem el que necessitem, de fet, vam haver de fer els càlculs per presentar-lo, no, a direcció mèdica al nostre hospital i que ho defensessin a gerència. Ara mateix estem encara en la fase de negociacions. Presentamos una cosa, el 100%, nos prometieron y se prometieron el 50%, y hace 2 semanas tuvimos una reunión que nos decían que nos daban 0. Entonces, bueno, falta acabar de cerrar esto. Lo que es seguro es que cualquier donación que venga, ¿sabes?, o privada o a través de ANEFI, que vaya directamente a la unidad neocutáneas, todo se gestiona por la unidad y todo va, repercutirá directamente en los proyectos que tenemos en marcha. Eso seguro. Claro, si tú haces una donación al hospital y no dices para dónde va ese dinero, entonces sí que ellos lo reparten libremente como quieran, ¿vale? Entonces, sí, necesitamos a alguien que nos dé un empuje, ¿no? Es gente que sepa de marketing como tú, gente, ¿no?, familias que hagan difusión de esto, familias que nos apoyen. Aquí estamos todos tirando de contactos. Yo con los del Barça estoy buscando con dinero de todas partes. O sea, trabajo con ellos y estoy buscando, ya os digo, gente influente y que tenga dinero y vamos sacando de donde podemos. O sea, es como un poco... Todos juntos al final supongo que conseguiremos algo. Sí, exacto. Entonces, si vols els diners, te lo digo internamente, necesito... Sí, eso sí, lo que necesitamos es concretar específicamente en qué proyecto, ¿no?, vamos a invertir ese dinero que llega como donación. Entonces, ahora es como dice Héctor, estamos en una etapa de negociación, ya llevamos, ¿cuánto? ¿8 meses? 9 meses. 9 meses, va un poco lento, pero la idea de cómo se movería la clínica y cuáles son los aristas que tenemos que desarrollar está muy clara, está escrita, está súper desarrollada. De hecho, creo que a la mayoría de nuestros pacientes o padres le hemos hablado, le hemos explicado cuál sería la manera de funcionamiento y por qué creemos que es la manera de encarar este problema. Y esperemos que en los próximos meses, 2, 3 meses, podamos tener bastante cerrado cómo vamos a planificar, porque ahora necesitamos un sí o un no. A partir de un sí o un no sabemos qué camino vamos a tomar, pero realmente todo el proyecto está muy bien, creemos, muy bien armado, muy bien pensado y surge fundamentalmente de vosotros como papá, esto que exponía yo de los dos casos clínicos de la charla, surge de vosotros. O sea, si el 90% levantó la mano es porque esto le pasa y esto es un problema real, y no necesitamos tecnologías de última punta para intentar ver si el vector entra aquí. No, son cosas del día a día, son cosas que podemos trabajar. Alba lleva, que es una de las incorporaciones más fantásticas que tuvimos nosotros como comunidad, lleva tiempo trabajando solo con nuestros pacientes, solo viendo qué perfil tienen nuestros pacientes, cómo mejorar. Esto le da una expertise, le da una experiencia única. Entonces, esta vivencia que ustedes nos transmiten, estas preocupaciones, nosotros
le hemos transformado en información y a partir de esta información tenemos el poder de decidir cómo hemos de trabajar, con qué profesionales vamos a trabajar y cómo vamos a llevar adelante este proyecto que es muy ambicioso, pero creemos que es sumamente necesario para dar ese salto de calidad, ¿no? Y para que no nos pase que seguimos tratando a nuestros pacientes como si tuviesen un TDAH y nada más, ¿no? O un tumor y nada más, sino que la idea de la clínica es de esta valoración integral. Evidentemente que necesitamos de nuestros compañeros, pero creemos que esto también contagia y entusiasma a ellos a poder, a la parte más básica, a poder sentirse protagonistas del cambio, de que yo creo que es un cambio paradigmático y sumamente necesario en la medicina, que es dejar de ser técnicos puramente y decir, bueno, usted entra, tiene TDAH, tome el fármaco y adiós, ¿no? E intentar cambiar, porque esto es una cuestión de contenido. Antes, hace 50 años, el médico era la fuente de toda sabiduría y no había quien le diga que no. Pero ahora el contenido lo tenemos en un segundo. Y el contenido está en un teléfono, ¿sí? Si nosotros no hacemos este cambio a partir de empatizar con la problemática de los pacientes, en 5 años seremos totalmente inservibles porque la inteligencia artificial nos va a superar completamente. Si nosotros no tenemos, incluso ya desde un punto de vista de marketing, que mi mujer me va carcomiendo la cabeza para incluso pensarlo así, si ustedes como médicos no cambian ese chip o no tienen esa empatía y no identifican, realmente no se ponen el dolor y no les duele la problemática de sus pacientes, será reemplazado por máquinas, porque serán a nivel de rendimiento mucho más eficientes que lo que están haciendo ahora vosotros. Entonces, incluso desde un punto de vista de marketing, si nosotros no nos movilizamos a trabajar de esa manera, a empatizar, a sentir el dolor, probablemente en 10 años un robot nos va a reemplazar. Entonces, creemos que es el camino y bueno, es una cuestión de logística, pero seguramente lo vamos a lograr. Yo, si me permites, Francesc, y me callaré, un segundo. Simplemente en relación a lo que tú decías, de, ostras, ¿y cuánto necesitéis? Una pequeña reflexión. No perdamos de vista que estamos en una carrera de largo recorrido y tenemos que ir consiguiendo metas. Igual no conseguimos todo lo que se necesita para vuestro proyecto, pero aquello que se consiga seguro que nos va a permitir avanzar. ¿Vale? Yo lo digo porque hemos de poner las bases poco a poco, ¿no? Y si ahora ya se han hecho estos pasos que hay, pues eso ya está consolidado. Cuanto más, yo creo que lo que tú preguntas es, ¿cuál es la meta? ¿Cuánto se necesita para alcanzarlo todo? Pero si luego no se pudiera conseguir esa cantidad, seguro que lo que se consiga nos va a permitir avanzar. Entonces, poco a poco luchar por el máximo posible. Pues entonces muchas gracias a todos vosotros, especialmente a los ponentes por lo que hacéis y por cómo lo sabéis explicar, que es más importante aún que lo que hacéis, saber contarlo. Muchas gracias a los asistentes por haber venido en un día tan conflictivo, digamos. Hay gente que no ha venido, Y gracias por venir en un día tan conflictivo y espero que el año que viene nos volveremos a encontrar otra vez aquí con nuevos temas.